Té 69 anys que aquest cos no veia la llum del sol. Va ser el juliol passat a Castellar del Vallès, fora del que aleshores era el cementiri antic. Tota la recerca apunta que podria tractar-se del maqui italià Elio Zilioli, de 22 anys, detingut per la Guàrdia Civil l'octubre del 49. La Guàrdia Civil pren l'Elio, se'n van a la casa del castell d'aquí Castellar, per esbrinar si realment tenien o no suport d'aquesta casa. Van sospitar que els donaven suport. En acabat de l'interrogatori, l'Elio se l'emporten i al cap d'un quart d'hora la masovera sent com han engegat un tret a l'Elio. En Jordi va localitzar al llibre de defuncions el registre d'un home sense identificar, jove i amb una foto un cop mort. S'hi pot apreciar la roba que duia i que li falta una part de la mandíbula. I sí que hem trobat restes de roba, que és una espècie de lona o un tipus de roba una mica plastificada que coincideix amb la roba que portava i també té la mandíbula trencada. La família de l'Elio mai no va saber que se n'havia fet d'ell. Fins fa pocs anys, els estudiosos de Castellà no van localitzar una cosina seva, que va voler veure de prop el que podrien ser les restes del seu cosí. Él murió por un ideal y esto me da una energía y da honor a él y pone los familiares muy, muy orgulloso. Els antropòlegs han estudiat a fons les restes per obtenir-ne la màxima informació possible. Es tracta d'un home de 20 a 25 anys, amb un traumatisme a la mandíbula que li hauria causat la mort. Fins aquí, tot encaixa amb l'Elio. Nunca sabes hasta que se le hace ADN si son realmente esos individuos. Por lo tanto, es claro, es un trabajo muy complejo, tanto en la excavación como en el estudio de laboratorio como en el análisis genético. Por lo tanto, hasta el final de todo, nada es totalmente concluyente. Però el resultat de comparar l'ADN de les restes amb les de la seva cosina, Erika, no és prou concloent fins ara. Per això cal fer més proves genètiques per determinar si és o no l'Elio. Hem fet totes les gestions oportunes per poder fer una prova genètica de les restes de la mare d'Elio Zilioli, perquè està enterrada en la comuna, en l'Ajuntament natal de tota la família, a Itàlia. Si finalment és ell, els familiars el traslladaran al cementiri de la seva localitat natal de l'Òbere, a la Llombardia. I si no ho és, se l'enterrarà dignament al cementiri de Castellar del Vallès, a l'espera que algun dia la recerca acabi posant-li nom.